Un dels temes d'aquestes passades eleccions, l'habitatge, ha sigut una de les grans qüestions d'aquesta campanya de les municipals i ara ja han passat aquestes municipals, ens enfrontem novament amb unes eleccions generals al juliol i volem fer una mica de retrat sobre quin és l'estat del mercat de l'habitatge, que ja sabeu que sempre és un tema delicat. Lluís Català és el director adjunt de Forcadell. Lluís, bon dia, gràcies per estar avui amb nosaltres. D'entrada sí que ens agradaria que ens fes una mica de radiografia, no? L'habitatge, en quin moment es troba? Està en un moment difícil, complicat? Jo diria, Helena, que més que un moment difícil és un moment d'incertesa, no? Per què? Per què dic incertesa? Perquè a Catalunya tenim unes lleis catalanes que regulen l'habitatge, el govern espanyol ha dictat una nova llei, però el govern espanyol què ha fet? El que ha fet és posar un taulero sobre la taula, marcar unes regles de joc i pelota pa'lante, no? Per entendre'ns. Vol dir que cada comunitat autònoma l'apliqui o no l'apliqui. Aleshores, en funció del color que tingui la comunitat autònoma, aplicarà o no aquesta llei de l'habitatge. Però, en principi, la llei de l'habitatge s'haurà d'aplicar, no? Dependrà de si les comunitats autònomes determinen que els seus territoris són marcats de zona tensionada, que es diu. Que en el cas de Catalunya, sí. En el cas de Catalunya sí serà amb tota probabilitat. Amb tota probabilitat serà zona tensionada. Expliquem també aquest concepte de zona tensionada. Sí, la zona tensionada són aquella zona que compleix un dels dos requisits, que més del 30% dels ingressos de la unitat familiar van destinats a la càrrega hipotecària o la càrrega del lloguer, o que s'ha produït un augment de 6 punts per sobre de l'IPC en el tema dels lloguers o en la càrrega hipotecària, també. Per tant, estem en zona tensionada, entre altres coses, perquè les últimes dades diuen que els catalans que viuen de lloguer destinen, no un 30%, no, un 58% del seu sou brut a pagar l'habitatge. Això és evident que és una zona tensionada, està molt per sobre del poder adquisitiu de les famílies i també hi havia una altra dada d'una altra enquesta que deia que les persones que viuen de lloguer i també estan en aquestes circumstàncies es veuen abocades a la llarga a caure en la pobresa, perquè la tendència al lloguer serà anar a preus més elevats, cosa que no serà equiparable a l'increment dels sous. I, per tant, quin és el panorama que es dibuixa de cara a... Parles d'aquest 50 i pico % que es destina, jo el que sí que us puc dir que és que a Forcadell, que tanquem unes 300 operacions a l'any de lloguer, no lloguem cap habitatge en el qual es superi el 30% dels ingressos de la unitat familiar que estigui destinada al lloguer. El percentatge del qual tu parles no sé d'on pot venir, però el que sí us puc dir és la política que nosaltres apliquem. És important aplicar aquestes polítiques, sobretot perquè no passi el que després he estat explicant, que també era el resultat d'un dels estudis que vam comentar aquests últims dies, de com la població que començava llogant es veia abocada a la llarga amb una situació de molta tensió econòmica en el si familiar. Això per què passa, aquest increment dels preus? Hi ha un augment de la demanda? Quina és la situació que es viu en aquests moments? I ho podríem centrar en el que és Barcelona i l'àrea metropolitana, que és on hi ha més demanda. Jo diria que no només per l'efecte de la llei de la vivenda, sinó que durant els últims mesos, darrers mesos, ja s'ha patit una baixada molt important de l'oferta. Al baixar l'oferta, quin és l'efecte? L'efecte és que la mateixa demanda que abans teníem és per menys oferta. Per tant, crea aquesta sensació d'increment de la demanda. D'increment de la demanda. Baixa oferta. Per què baixa oferta? Jo crec que baixa oferta, bàsicament, no per la llei de la vivenda, sinó perquè el ciutadà de peu deixa de creure en el sistema. Això que dius, això és molt gros, eh? Sí. Però explica'ns-ho. Ho puc dir perquè, a part d'ocupar el càrrec, soc advocat en exercici, per tant... Coneixes la matèria, sí. Coneixo la matèria, sé el que és un procediment judicial, sé el que un senyor o un ciutadà triga en solventar un problema al jutjat, i us podria dir que, clar, quan un problema d'impagament o qualsevol altre derivat d'un arrendament a la ciutat de Barcelona pot trigar en tenir una primera sentència de 12 a 18 mesos, i en el cas que tinguem que recórrer a l'audiència provincial estem parlant de 2 anys i mig, jo crec que el ciutadà tot això el que fa és frenar les seves ganes o la seva motivació. Això per una banda, i per una altra banda, crec que també falten incentius fiscals pel propietari arrendador. En aquest sentit, també us voldria apuntar que aquesta nova llei de la vivenda sí que toca un punt molt important i que ha passat molt desapercebut per tothom, i és que el propietari que llogui el pis un 5% per sota del preu que el tenia llogat tindrà una bonificació del 90% a l'IRPF. És a dir, només acabaré tributant per un 10% dels meus ingressos. Caram.
Encara no entenc que hagi passat tan desapercebut, perquè em sembla que és un fet molt noticiable. A mi no m'ha passat les esquerres no comuniquen bé, això, la demostració l'hem tingut aquest cap de setmana. I això és un incentiu a posar justament a l'habitatge el qui tingui una casa per poder llogar, a llogar-la. Perfectament. Hi ha persones que diuen que a vegades se'ls demana documentació per llogar un pis fins i tot abans de veure'l. És a dir, com si fos un primer càsting. Càsting abans d'ensenyar-te l'habitatge. Jo us puc parlar de Forcadell. Forcadell, com treballem? Treballem, doncs, rebem els leads dels portals o trucades telefòniques, els hi marquem els requisits de forma verbal o escrita, sense demanar cap tipus de documentació. O sigui, vostè necessita un contracte laboral, uns ingressos de la unitat familiar que no superin el 30% de l'import pel qual vostè veu el pis publicitat, etc. Però no demanem cap tipus de documentació fins que no s'ha fet la visita i s'ha fet una reserva. Una pregunta. Quin dipòsit es demana? Perquè sento barbaritats. No. Abans eren el doble. Arribo a sentir 6 mesos i sé de persones que han pagat 6 mesos de dipòsit. Actualment, la vigent llei només permet un mes de fiança i un mes de garantia. La resta que vostè ha escoltat o que algú hagi pogut pagar... Ho fan per sota mà. Correcte. I el tema dels honoraris, perquè la nova llei prohibeix que les immobiliàries cobrin els honoraris dels llogaters de gestió. Correcte. Jo estic completament d'acord amb aquesta llei, perquè entenc que el que ha de pagar és el que encarrega la feina. Qui encarrega la feina? Qui encarrega a Forcadell llogar el pis? El propietari. I nosaltres el publiquem, fem les visites, per tant, estic completament d'acord amb aquesta norma. Jo tinc una pregunta. Si el fet de ser zona tensionada, és a dir, serà optatiu per a aquella comunitat, és a dir, jo què sé, Madrid, és obvi que segur que és zona tensionada exactament igual que Catalunya, que aquestes xifres que estem dient em sorprendria que fossin massa diferents. Però, per tant, serà optatiu de la comunitat dir sí, som zona tensionada i sí, per tant, ens aplica aquesta llei? Correcte. Perquè llavors, esclar, els resultats de les eleccions d'aquest diumenge, amb aquesta onada conservadora, impliquen un canvi radical dels llocs on es pot aplicar aquesta llei. Aquesta llei, clar, aquí està la... no? És correcte el que dius, és correcte. Per això m'he apuntat abans que aquelles comunitats autònomes que han votat per un determinat color no aplicaran aquesta zona tensionada. Clar. Explica'ns què és el passaport digital del llogater. El passaport digital, a veure, és una inversió que ha fet Forcadell amb unes immobiliàries germanes que són Amat, Ancizu, Arnal, Bourgeois i Mas i Fill. Han invertit en una startup que es diu Blas i que jo, per resumir-ho d'una forma molt clara i esquemàtica, us diria que és un Tinder immobiliari. A veure. Exactament. El propietari introdueix el seu perfil digitalment, el llogater introdueix el seu perfil digitalment i esperem que hi hagi un match. I quin és el paper de les immobiliàries aquí al mig? Zero. Per tant, vosaltres... Us està traient feina? Us està traient feina, efectivament. Això nosaltres creiem que va dirigit a un determinat target que en aquests moments no és el nostre client. Estem pensant en un client digital, en aquesta joventut que està creixent. Però vosaltres sou impulsors també d'aquesta iniciativa i heu participat, per tant, Correcte. Aquí és on no m'acaba de quadrar. És a dir, volem saber la immobiliària és la perjudicada. Sembla perjudicada d'aquesta startup. Nosaltres el que apostem és perquè tots els negocis van evolucionant, no? I les pàgines grogues en un moment determinat van desaparèixer. Doncs volem estar posicionats digitalment. Sí, però hi havia publicitat a les pàgines grogues. És que l'Helena i jo ens anem mirant i anem dient, a veure, estem fent números la calculadora, En el portal, el que sí hi ha també, és tota una plataforma de serveis que permet a l'arrendatari contractar una mudança... Que fantàstic. Hi ha un seguit de serveis que vosaltres podeu facilitar. Sí, la idea és bona, la idea és bona, només, vull dir, ens hem quedat estupefactes dient, estan regalant serveis immobiliaris. Jo el que em quedo una mica del que ens expliques és que veig que a Forcadell esteu a favor de la llei d'habitatge o que ha aprovat el govern espanyol. Ho dic perquè has apuntat diverses coses que a mi m'han cridat l'atenció, perquè d'entrada diries, a veure, potser hem de ser reticents. Que estem en uns punts a favor i en uns punts en contra, no? Punt en contra que per mi us l'explicaré molt ràpidament, no?
que la llei consideri que una persona que tingui més de 5 habitatges o més, en una zona tensionada, no hi ha manera de saber qui són els grans sigui tenidors, gran tenidor. No hi ha manera de saber-ho. Nosaltres tenim un pleit als jutjats amb la Càmera de la Propietat perquè no volen ser transparents, no ens volen explicar qui són aquests grans tenidors d'habitatge. 10 o més, deia la... Sí, exacte. Sí, abans de 10. Però ara que et volia explicar, Helena, jo tinc un familiar directe que té el seu pis on viu, té la segona residència, té un pis per la filla i un pis pel fill. Per tant, i té un pis llogat. O sigui, aquesta persona, tenint un pis llogat, segons la llei, serà considerat gran tenidor. Sí. Creieu que és correcte, això? És que hi ha molta gent, una gran part de la població que no té cap propietat. De fet, cada vegada s'està veient que més gent viu de lloguer. Estem juntant un gran tenidor que té 200 pisos amb un senyor que potser un dia va heretar un pis dels seus pares i un altre pis dels pares de la dona i que guarda un pis per cada un dels fills. Són situacions privilegiades però diferents. Podríem haver dit mitjà tenidor? Són situacions... Jo estic d'acord amb aquesta frase. Són situacions privilegiades però diferents entre el privilegi i el molt privilegi. I jo, per exemple, puc dir, com que visc en un pis que és de propietat, doncs soc un privilegiat, també. Per això, sí. Però, evidentment, qui en té 5 o qui en té 10, doncs és encara... Més privilegiat que tu. Encara més privilegiat que jo, no? Al final, també, aquesta gradació es tradueix en diferents mesures. És a dir, sí que és cert que la llei diu gran tenidor 5, però després hi ha altres mesures. És a dir, evidentment, qui tingui més pisos doncs haurà de pagar més impostos, més impost de patrimoni, etc. Per tant, sí que aquí hi ha diferències que es manifesten en altres àmbits. Jo li volia preguntar, Lluís, en relació amb això que estem comentant, fins a quin punt aquest familiar teu, Lluís, que s'ha explicat una mica la circumstància que té, se sent més perseguit que el gran tenidor, que té moltes altres maneres i fórmules per sortejar les lleis o fiscalment en sortir-se'n. I en el seu cas, en el cas del teu familiar, quedarà atrapat per tot arreu. Tenint una situació privilegiada, però que no és un gran tenidor, com entenem la figura del gran tenidor. El que li aconsellaré és que rebaixi el lloguer un 5%... Per beneficiar-se el 90% de la... I que l'IRPF pugui tenir aquesta bonificació. Està clar. I, evidentment, com deies, aquestes grans empreses de les que parlem disposen d'una fiscalitat molt més tova que el propietari que entenem... I vosaltres estaríeu a favor que aquestes empreses tan grans, que en molts casos són bancs o fons d'inversió, se'ls apliqués una fiscalitat més dura? És a dir, se'ls perseguís potser amb més contundència? Perquè estem parlant en molts casos de potser bancs que es van quedar pisos producte de la crisi, no? Hi hauria d'haver una fiscalitat més dura i potser apretar una mica més els tornillos a aquestes empreses tan grans i potser no tant als petits propietaris? M'estàs preguntant un tema que jo crec que ja li teníeu que preguntar més a un polític que no a un jurista. Molt bé, doncs ho deixem aquí, Lluís. Moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos acompanyat. És un retrat de l'habitatge el que estem fent darrerament, doncs que ja ho heu vist, està en boca de tothom, sobretot en les passades eleccions municipals. El tema de l'habitatge va ser cabdal i ho torna a ser ja amb la vista posada el 23 de juliol.